Hola, bona vesprada, Festival Clam. Soc Vicent Gisbert, el director del curtmetratge Si yo fuera. Ells són... Juanvi. Yo sí me la sé. I Yo soy Javi. són els protagonistes del curtmetratge. Estem molt contents per aquest premi. És un reconeixement a tot el treball que han fet els xics i les xiques del Centre Ocupacional Renaixer de Godella. I res, moltíssimes gràcies pel premi, sí, i una salutació. Voleu dir alguna cosa? Adeu. Adéu i Estic gràcies. encantada. Adéu, Estic gràcies. encantada.